el senyor Sebastià Bardolet, secretari del jurat. Acte de la reunió del jurat del Premi Oriol Martorell de Pedagogia Musical, a Vic, el 16 d'abril de 2015. Assistents: Enriqueta Anglada i Abdal, presidenta; Sebastià Bardolet Maiola, secretari; Estefania Balcells Trepat, Josep Borràs Badia, Montse Catllà i Dot, Carles Ferràs Vilagines, Lluís Viladebadal i Serra. S'aproven les següents bases. Periodicitat bianual, dedicat a persones, no a institucions. Pot ser candidata qualsevol personalitat catalana o internacional amb ascendència sobre el món de l'ensenyament musical a Catalunya. En les properes edicions s'obrirà un període de 3 mesos anterior a la reunió del jurat per tal que institucions i professionals del sector puguin presentar candidats al premi. Es ratifica que tots els membres del jurat siguin membres nats, representants de diferents àmbits i institucions relacionades amb l'ensenyament musical a Catalunya. Patronat de la Fundació Atlàntica, Escola de Música i Conservatori de Vic, Escola Superior de Música de Catalunya, Associació Catalana d'Escoles de Música, Associació Catalana de Conservatoris. S'aprova convidar a formar part del jurat en properes edicions les escoles de música d'iniciativa privada de Catalunya, l'Associació d'Ensenyants de Música de Catalunya o el Secretariat de Corals Infantils. 2. Candidatures i premi. Cada membre del jurat aporta els seus candidats i en justifica els mèrits. Es comenten els diferents perfils i currículums i s'acorda per unanimitat atorgar el Premi Oriol Martorell 2015 a Maria Dolors Bonal i de Falgàs per la seva trajectòria i aportació a l'ensenyament musical a Catalunya.